favor. Bosco? Bosco? T'envio un WhatsApp a parlar amb tu? Que sí, que cansina, necesito escoltant. És que és molt important el que t'he de dir. Vas a estudiar? No, diu-m'hi, va. Vas a treballar? No, no m'agrada. Pues alguna cosa tindràs que fer, no? Tu vols ser influencer? Seria fàcil. I vas a fer un TikTok de tot el que fas a la teua vida? No, això no. Vale, pues resulta que tot el món no pot ser influencer. Fes el favor d'escoltar-me. A partir de demà, tu vas a treballar. Però tu estàs boja? No estic boja. Vas a treballar sense sou. Sí. I què vols que faig, allò? Pues mira, t'he apuntat a l'associació d'ací baix, que tenim ací al carrer, que necessiten gent per a treballar i ajudar a persones que necessiten ajuda. Te pareix bé? Però això és un voluntari, això no és treballar, això és fer el borinot ahí, treballant 8 hores i no cobrar res. Correcte. Com no vols fer res millor, pues el que vas a fer precisament és això. Te vas a ajudar a una persona. Te queda clar? Demà a les 8 del matí comences. Sí, pues que ganes. Pues mira, t'aguantes. Haver estudiat. Qui és? Hola, soc Bosco de l'associació. Ja us vaig dir que no feia falta. Pots vindre la setmana que ve, el mes que ve, o millor, l'any que ve. Ja, però és que jo tinc que venir avui perquè ma mare m'ha dit que tinc que venir a ajudar-li i són les 8 del matí i me toca ajudar-li. No haver vingut? No, si fins i tot me'n vaig. Què tal t'ha anat, carinyo? Malament, i som una molt mala persona, un desagraït, un maleducat i un agarrat. Home, però sempre és gratificant ajudar les persones, no? A aquest tipus de persones no, perquè t'encontres a molt mala gent i penses que ja tota la gent és mala i no sé per què has de ficar-me en aquestes mogudes teues. Ara va, no te queixes tant. Hola, soc Bosco, el mateix d'ahir. Cuida'm, Sí, tinc que vindre tots els dies fins que vostè pugui eixir al carrer a soles. Jo ja puc. Ah, sí? Perfecte. Obri la porta. Si vostè està arreglat, jo me'n vaig. Perquè segur que l'associació me donen un premi per fer tot el treball en un dia. Perfecte. Quan més ràpid comencem, més ràpid acabarem. Va, anem. Ai, que no em dones més amb el bastó. Ah, pues avui no t'ha anat gens mal, eh? Sols te falta un poquet de tenir-te, així que anem al bany. Quédate, que la noche sin ti duelen. Tengo en la mente la pose y todo lo gemido. Que ya no quiero nada que no sea contigo. Quédate, que la noche sin ti Puc fer-me una foto amb vosaltres? No. Què diu ese xiquet? No res. Vine. Este hombre no abre la valla a la primera, eh? Anem a comprar. No, passa, que tu i jo avui hem de xerrar. Què vols? He de contar-li una cosa. Tu saps el que és TikTok? Che, no me mareches. Però, mira, l'altre dia vas penjar un vídeo amb tu i s'ha fet molt viral. Viral? Això què és? Viral, famós, popular... Va, no me lies. Però vostè s'ha donat compte que la gent quan anem caminant per ahí no es diuen coses? Che, la gent està boja. No és que la gent estigui boja, sinó que són famosos ara. Mira, xiquet, a mi no me claves en esos líos. Jo no he ballat en tu en la meua vida. Ja, sí, ja ho sé, però pots escoltar-me, per favor? T'estàs rient de mi? Tu i jo podem dedicar-nos a fer aquestes coses, em dona bé. Fora de la meua casa ara mateix. El que vostè vulga. Sí, qui és? Hola, bon dia, Lluís, soc Maria. He estat parlant amb Bosco. Bosco, el borinot ise, que no torne mai. És una pena. En els dies que està amb vostè, li hem vist molt bé vestit i sense problemes. Deixa'm en pau, estem millor a soles. Sí, la veritat que sí, perquè vostè amarga qualsevol, això és veritat. Però aquest xiquet ha aconseguit que vostè puga fer moltes coses a soles que abans no feia. I han fet un bon equip junts.
Gràcies a vostè, milers de persones han vist el seu missatge. Què missatge? Mira, escolte. No importa els reptes que et pose la vida. Si ballem serà igual de durs, però més divertits. I si és Bosco? I si és el vídeo tan famós que diuen? I tan famós, com que té centenars de milers de visualitzacions. Moltíssimes persones donant les gràcies perquè els han animat a seguir, que demanen més vídeos junts i que diuen que són genials, però vostè genial, el que es diu genial... Dígale a Bosco que torne demà, per favor. Bosco? Ah, ja saps el que és esperar 2 vegades? Sí, tens raó. Te dec una disculpa. Només una? No te passes que tu me deus una disculpa a mi. M'han contat el teu vídeo. Tu creus que jo podria fer TikToks d'issos? Sí, clar, perfectament. Fem un tracte. Si vostè me dona una vegada més amb el bastó, jo agafo i me'n vaig. Tracte fet. ¿Puedo una foto? Sí, clar.